Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Activitats de Nadal a Gandia. Les analítiques indiquen que l'àvia del Serpis ja és apta per a l'ús agrícola a Benarxó. L'1 de desembre arriba el Nadal a Gandia. A les 6 hores i des de la plaça del Prado tindrà lloc l'encesa de llums que marcarà l'inici de la programació nadalenca. Més de 70 activitats han organitzat l'Ajuntament i les associacions per a celebrar esta festivitat en els diferents barris de Gandia des d'este divendres 1 de desembre fins al 5 de gener. Enguany torna del 22 de desembre al 5 de gener la plaça del Nadal, amb el poblat del Pare Noel, la bústia dels Reis Mags i els diferents tallers temàtics. Les seues respectives cavalcades tindran lloc el 24 de desembre i el 5 de gener. Enguany amb algunes novetats, i és que el Pare Noel iniciarà el seu recorregut des de la plaça Major, i com ja és tradició, la col·legiata serà escenari del cant de la Sibila i del concert del Nadal de l'Orquestra Simfònica Victoria Fernández, amb dos amb entrada gratuïta. I per a este cap de setmana, a més de l'encesa de llums, també se celebra la tercera Fira Borgiana. Entre la programació s'ofereixen jocs infantils, dissabte i diumenge, grups de música que amenitzaran la plaça del Prado, visites teatralitzades al centre històric i gastronomia des de Fira Mercat amb demostracions gastronòmiques. Avui s'han conegut les dades de la tercera onada d'aquest 2023 de l'Estudi General de Mitjans i Ràdio Gandia Ser torna a ser líder d'audiència. I no sols això, augmenten el nombre d'oients diaris. Dels 18.000 que tenien en l'anterior estudi de mitjans passen ara als 21.000. Igualment són líders d'audiència també en la programació musical amb 7.000 oients diaris en los 40. I no sols en les zones ha augmentat l'audiència a Ràdio Gandia Ser, també ho fa a més lectors en l'àmbit digital. En el que portem d'any han superat tots els rècords de visites, la pàgina web radiogandia.net supera en aquests moments les 2.600.000 visites amb més de 1.600.000 usuaris que han passat aquests mesos per la web. Augmenten també el nombre de seguidors en les xarxes socials, entre Facebook, Instagram i X, en l'anterior Twitter, Ràdio Gandia té més de 25.700 seguidors. L'àvia del riu Serpis, al seu pas pel terme de Beniarjó, és apta per a l'ús agrícola. És la principal conclusió que es desprèn del resultat de l'analítica realitzada per un laboratori contractat per l'Ajuntament de Beniarjó després de l'incendi de l'empresa Citrosol de Potries el passat 26 d'octubre, que va provocar la contaminació del riu. A conseqüència d'estos fets, cal recordar que l'Ajuntament de Beniarjó va sol·licitar oficialment a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer que li remetés el resultat de l'analítica feta per este organisme per a determinar l'estat de l'àvia del Serpis. Atès que la Confederació no va atendre la sol·licitud del consistori i davant el perill que podia suposar el consum d'esta àvia, el govern municipal va encarregar en un laboratori una analítica per a conèixer l'estat del riu. Esta empresa, que va realitzar l'analítica el passat 14 de novembre, ja ha remès el resultat de les proves a l'Ajuntament de Beniarjó i ha determinat que tots els paràmetres entren dins de la normalitat i que l'àvia del riu és apta per a l'ús agrícola, com ha explicat Eva Llinares, alcaldessa de Beniarjó. D'altra banda, l'Ajuntament ha rebut recentment l'informe de les mostres d'àvia del Serpis dutes a terme per la Confederació, una vegada el consistori ja havia encomanat la seva pròpia analítica. Este organisme confirma les conclusions aportades pel laboratori contractat per l'Ajuntament de Beniarjó i afegeix que en els propers mesos continuaran fent un seguiment de l'estat d'àvia i de la fauna fluvial del Serpis per si es detectara qualsevol canvi en el seu estat. A
Ahir se celebrava Gandia el dia de la policia local. Durant l'acte es feia lliurament de diferents distincions i condecoracions per a destacar el treball d'alguns dels agents, així com la col·laboració d'altres organismes o persones col·laboradores. I aquest acte s'aprofitava també per homenatjar els policies locals jubilats i per a fer balanç de les actuacions d'enguany. En aquest sentit, el comissari principal cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ha destacat que en el que portem d'any han realitzat uns 6.000 serveis, dels quals uns 2.000 han sigut d'assistència humanitària. Igualment, Martínez Espasa ha assenyalat que han augmentat els casos de suïcidis en 132 temptatives el que va d'any, especialment entre la gent més jove. Durant l'acte, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es comprometia a ampliar la plantilla i anunciava que ja s'ha iniciat el procés per a crear 7 noves places de policia local i que s'avançarà en els processos de promoció interna. També destacava la tasca que s'està fent per a lluitar contra el bullying, l'assentisme o l'assetjament escolar i que mitjançant els dos agents tutors s'han fet prop de 200 actuacions des de l'inici del curs. Nit de gala, la que es vivia ahir a l'aula magna del campus de Gandia, durant la celebració de la 24a edició dels Premis FAES, en la qual es reconeixien diferents categories al teixit empresarial de la Safor. Una nit també de reivindicacions i promeses que realitzaven tant els empresaris com les diferents autoritats que allí es donaven cita. El president de la Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, Juan Pablo Tur, valorava el compromís que s'ha aconseguit per a impulsar la CB60, però també mostrava la seva preocupació per la regressió de la línia de costa o la necessitat d'adequar la formació a la demanda real de llocs de treball en les empreses de la comarca. Además de pedir la solución definitiva para la regeneración de las playas al sur de la comarca, la unión de los paseos marítimos en las playas de la Safor y conexión de la comarca de la Safor y corredor mediterráneo. Nos preocupa la pérdida del litoral. Los edificios ubicados en la línea marítima terrestre pueden perder su propiedad. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es comprometia en esta legislatura a donar un impuls decisiu al clúster sociosanitari en un sector estratègic, Sancho Llop. A més, explicava que en estos 4 anys s'apostarà per un urbanisme al servei de les inversions i oportunitats per a guanyar sòl terciari, comercial i també industrial. Donarem gràcies a aquesta oficina un impuls decisiu al clúster sanitari en un sector estratègic, Sancho Llop, que comença les seues obres les primeres setmanes de l'any i convertirem els nostres polígons en entitats de gestió i de modernització. L'aposta per la indústria serà decisiva perquè així fa temps que és exemplar i capdavantera. Impulsarem un urbanisme productiu al servei de les inversions i de les oportunitats d'esta legislatura. En representació de la Generalitat realitzava el seu discurs el secretari autonòmic d'Indústria, Comerç i Consum, Felipe Javier Carrasco. Entre altres qüestions, el popular comprometia l'esforç del nou Consell per a simplificar els tràmits burocràtics i permetre una major agilitat a les empreses en aquest sentit. Anem a treballar en primer lloc en un pla de simplificació. Això que deia també el president de FAES, i jo, quan estava ahir, li demanava als polítics, deixeu-nos treballar, no fiqueu palos en les rodes, això anem a fer-ho, no anem a dir-ho només, anem a fer-ho. Per això el president Carlos Mazón s'ha encarregat personalment de liderar un pla Simplifica per a l'eliminació de més de 100 traves burocràtiques i la simplificació d'altres tantes traves que el que estan fent és impedir que la vostra activitat siga més fàcil, el dia a dia siga més fàcil. A més de 5 premis de FAES, que ja s'anunciaven prèviament, i el guardó especial a l'empresa Bollo Natural Fruit, també es lliuraven 2 reconeixements més per la col·laboració amb FAES, en este cas al campus de Gandia i també a Foment. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La 45a edició de la Gala de l'Esport es celebra este dissabte a partir de les 20 hores en el Teatre Serrano de Gandia. Enguany, el lema elegit és Units per l'Esport, connectats per l'amistat. En paraules del propi regidor d'Esports de l'Ajuntament de Gandia que ha presentat esta gala en l'Ajuntament, diu que s'ha triat aquest lema per a transmetre la idea de que els esportistes són rivals en el camp, però creen vincles fora del joc que es mantenen amb el pas dels anys. A l'acte assistiran 40 clubs que ja han presentat els seus candidats masculins i femenins i equips
per a guanyar el primer premi o el premi a millor esportista de Gandia, amb el que finalitzarà el lliurament de guardons. A més, d'entre tots els nominats hi haurà 8 mencions especials pel seu singular currículum. També, i com cada any, hi haurà guardons al millor tècnic de l'any i a la millor empresa col·laboradora, així com el premi Damià Català a la trajectòria esportiva. Esta vegada, en una edició amb molta activitat, actuaran el Club Gimnàstica Rítmica Vida Gandia, el Club Gimnàstica Artística Educasport i l'equip de ball de l'Acadèmia Local Dance Room, que seran els encarregats d'amenitzar l'acte entre els diferents lliuraments i reconeixements. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.